Bueno, de moment eh, tots els jugadors estem d'acord amb en què s'ha de buscar una solució, esperem que es trobi el més aviat possible perquè el que volem tots és, és jugar a futbol i que no s'hagi de parar, però si, si no ha cap altra solució és pues, pues el que hem pres tots els jugadors. Sí, bueno, de cara a la preparació l'ideal seria començar a competir, a més és el que volem tots, no? que, que això es trobi una solució el més aviat possible i, i començar la lliga com, com estava, bueno, des de fa temps que estava ja posada. Sí, bueno, pràcticament Ara hem estat 5 o 6 anys separats, però abans de patir sí que vam estar jugant pràcticament pues això, 6 o 7 anys junts i sí que ens coneixem perfectament, sabem pues, bueno, eh, a dintre del camp pues, eh, el que farà, deixarà de fer un i l'altre i en aquest sentit pues, bueno, tot el que sigui pues, sumar minuts amb, amb, tots els companys en general crec que és, que és molt positiu. Que el Dani sí que és un jugador molt important per nosaltres, un referent que a més penso que, que bueno, no tots els davanters tenen les seves característiques, no? que puguin jugar tant a l'espai com en curt, que tinguin gol, que li agradi també jugar a combinar. No tots els davanters són, són d'aquest estil, però nosaltres en el nostre estil, el Dani ens va molt bé i, i bueno, no sabem què és el que passarà, per nosaltres sempre ho hem dit que, que l'ideal seria que es quedés, però bueno, és una decisió que tenen que prendre tant ell com el club i nosaltres esperem una mica, estem una mica al marge. Home, és, ja et dic que és un, és un jugador molt important per nosaltres que, que, que bueno, que quan ell està a un nivell pues, doncs, l'equip ho nota i ja et dic que és un referent i, i que si ell està al camp i està bé pues, doncs, per nosaltres és una garantia però, però bueno, eh, hem d'estar a les bones i a les dolentes si està pues, doncs, tots encantats i si no hi ja és pues, doncs, segur que, que vindrà un altre i entre tots hem de tirar això endavant que l'important és, és l'equip també. La verdad que las características que tiene él pues son muy parecidas a las de, de Víctor. ¿no? Un jugador corpulento, con fuerza, que, que va bien al corte, luego la salida de balón también va muy bien, es zurdo, que también va, creo que es una posición que para el central creo que nos, también nos va muy bien en cuanto a la salida de balón. Y, y bueno, habrá que esperar. Yo creo que además él está a un, un buen nivel, ha venido con ganas de hacerlo bien y creo que entre todos lo vamos a ayudar para que, para que se sienta bien, que sea un jugador importante y nos pueda ayudar en todo lo que pueda. <laughs>